feta des de la responsabilitat institucional i política, va ser mal interpretada per la cúpula del PSC, que malaltissament hi va veure un aval a les polítiques del meu govern. D'aquella reinterpretació esbiaixada se'n va derivar el cessament dels regidors Enric Pérez i Anna Belén Avilés i la renúncia per lleialtat i dignitat de la resta d'integrants de la candidatura municipal. En una maniobra política legítima però immoral, el qui avui ha jurat el càrrec de regidor, el senyor Paco Morillo, va presentar al·legacions al pressupost per intentar paralitzar-lo i revertir el que les ments socialistes d'alta volada havien considerat un error dels antics regidors. Unes al·legacions que hem valorat seriosament d'inadmetre per improcedents, però que finalment hem admès per mantenir la dinàmica i constant garantista d'aquest Ajuntament. Seguint escrupolosament criteris tècnics i basant-nos en els informes tant d'intervenció com de secretaria, demanem al conjunt de la sala que es desestimin íntegrament i que es procedeixi a l'aprovació definitiva del pressupost municipal de Ripoll. Les dues raons que al·legava el senyor Morillo, o més ben dit l'equip de Girona o de Barcelona que li va redactar les al·legacions, perquè és evident que no les va escriure vostè, es basaven en la presumpta detecció de problemes en la tramitació, que l'informe de la interventora confirma que no s'adiuen amb la realitat, atès que tota la documentació legalment requerida hi és. També esgrimien manca de consignació pressupostària, concretament pel que fa a les 10 places d'A1. És cert que el pressupost només n'havíem dotat 8,5 de places en comptes de 10, però això té una explicació molt lògica. De les 10 places, 3, secretaria, intervenció i tresoreria, són vacants, perquè qui les ocupa ostenta també el càrrec de cap d'àrea. La llei permet no dotar-les en la seva totalitat, tal com hem fet. I, de fet, en cas que alguna d'aquestes places es cobrís externament, es podria corregir amb una simple modificació de crèdit. Diuen les al·legacions que no hem dotat el fons de contingència, però és que cap llei ens obliga a dotar el fons de contingència. Sembla que els obsessionen les garanties. La millor garantia per les finances d'aquest Ajuntament és el govern que encapçalo. No només hem reduït un 21% el rati d'endeutament, sinó que hem generat un romanent líquid de tresoreria de més de 950.000 euros. Avui tenim dues opcions damunt la taula. Estimar les al·legacions de l'UGT-PSOE fent valder el sacrifici dels dos regidors que els van precedir en el càrrec i tombar, per tant, el pressupost d'Aliança Catalana abocant-nos a una nova qüestió de confiança, o desestimar aquest intent barroer de paralitzar l'Ajuntament de Ripoll perpetrat pels barons del PSOE. M'agradaria que, exceptuant els dos interessats, la resta votéssim unànimement contra qui s'ha cregut amb dret de condicionar i coaccionar des d'un despatx llunyà la nostra comtal vila. En cas de no ser possible, agrairem una abstenció generalitzada que permeti al govern desestimar i aprovar el pressupost en solitari per començar a executar-ne les partides. Els veïns de Ripoll ho necessiten i s'ho mereixen.